A Grup Solfin ens encarreguem de tots els serveis immobiliaris relacionats amb la gestió de vivendes. A través de la nostra agència immobiliària gestionem tot el procés de compravenda o lloguer de l'immoble. Som especialistes en administració de patrimonis i t'assegurem la màxima rendibilitat als teus immobles. Ens encarreguem de la gestió contractual, cerquem i seleccionem els millors inquilins i gestionem els contractes d'arrendament. Duem a terme la gestió contractual, econòmica, administrativa, jurídica i fiscal dels teus immobles perquè no t'hagis de preocupar de res. Som experts en l'administració de les finques i de la comunitat de veïns. Realitzem els tràmits de constitució de la comunitat i traspàs d'informació de l'anterior administrador. Celebració de juntes ordinàries anuals i extraordinàries. Gestionem incidències, control de morositat, realitzem el pagament de les despeses ordinàries i oferim sales de juntes gratuïtes a la disposició de la comunitat. Finalment, oferim el servei d'assessories, a través del qual resolem qualsevol dubte o problema. Grup Solfin té especialistes que t'ajudaran en l'àmbit fiscal laboral, on et mantenim al dia de les normes tributàries. Amb l'assessoria d'assegurances et trobem la millor assegurança al millor preu d'entre totes les que existeixen al mercat. Amb l'assessoria jurídica de Grup Solfin estaràs a les millors mans en l'àmbit legal amb el nostre advocat. Recordar-te que si no ets client de Solfin, la primera consulta és gratuïta. Si ens vols conèixer, visita'ns a les nostres oficines ubicades just davant de la Sagrada Família. Solfin, sempre al teu costat.